camí, ses coses del güell a Ràdio Murta. Amb el suport del Consell de Mallorca. Així és, amb el suport del Consell de Mallorca i distintes empreses i institucions que anirem comentant i que col·laboren en aquest espai que jo m'encanta cada dijous a partir de les 7 de Sora Baixa aquí a Ràdio Murta, a 88.4, 104.2 Sora Nord i també que mos escolten des de Menorca a la 90.8, en l'aplicació de Grup 4 i a www.grup4.com. Me fa moltíssima il·lusió perquè sempre presumim a Ràdio Murta i a Grup 4 de xerrar de lo nostre. I si xerram de lo nostre, hem de xerrar del Grup Güell, de l'associació del Grup Güell, amb aquest bon amic, com és el seu president, en Xisco Boussà, que m'encanta fins i tot el nom d'aquest el nostre programa, Fent Camí. Xisco, bones tardes. Bones tardes. M'encanta, Fent Camí. Hombre, és que fem camí. No, hi ha un bon camí quan fem la pujada del Güell que peu, eh? I la baixada. Sí. Bé, el meu cotxe va tot sol. Va tot sol. Sí. Molt bé, pues, molt animat, perquè gràcies, com tu saps, al gran equip que té el Güell, de directius i voluntaris, i la gran col·laboració que tenim d'institucions i empreses, podem fer tot el que fem. I damunt xerram d'empreses que tu sempre mos recordaràs, tant d'aquí com de primeres espases que dèiem, que volen ser, que volen estar amb vosaltres. Sí, nosaltres tenim empreses, com tu dius, les primeres que van començar van ser Eroski i Keltensip, Coca-Cola, Fontsorda, ara també s'ha incorporat Caixa Colònia, que de fa un parell d'anys de cada any col·laboren amb nosaltres, que jo sempre dic el mateix, me'n recorda de lo que és la nostra fa 20 i pico d'anys, està tot humà, que és lo important. Tenim també Alto Vidal, que ja fa 2 anys que col·labora amb nosaltres, i cada any anem fent coses. Motorissa també, i el Consell de Mallorca i el Govern Balear i l'Ajuntament que passen, que col·laboren tots. Marques tan nostres com, per exemple, com Colònia, però després primeres marques com Coca-Cola, que també volen ser perquè creuen, com us va comentar en el seu moment en Biel Mulet, que és una iniciativa, un projecte tan gros, tan nostre, que ells hi volien ser. Sí, perquè hem de pensar que el Grup Güell va néixer fa 53 anys, ara enguany farà, ens va deixar l'herència d'en tot el poble, cultura, mallorquinitat, i nosaltres hem incorporat medi ambient i societat, perquè volem, l'equip del Grup Güell, volem que cada dia sigui més social. Enguany, a la pujada del castell de Berber vendran gent que tenen síndrome de Down a donar sortida. No tot sol donar sortida, sinó que participaran en el dinar nostre. Ara tenim reunió amb la gent de la Creu de Càncer, amb la gent major, perquè participi una festa familiar, on hi siguin tots, persones amb problema de mobilitat, persones amb problemes d'enfermedat, tots que feien pinya. Perquè jo crec que és molt important conèixer aquestes persones que sofreixen una enfermedat, que a vegades se senten aislades, i no estan aislades, estan al costat seu, i nosaltres enguany, o bé l'any passat, vam fer entrega a els nens que estaven ingressats a Son Espases i amb Simo, de les persones, de gent que tenen síndrome de Down, i van disfrutar. I quan sortíem, el meu company de direcció deia: això no se paguen 2 vegades. Veure aquella cara alegre d'aquelles persones i pensant que ens pot passar a nosaltres. Perquè quan et dones compte, quan te vols al precipici, la papeleta, penses el que penses. I nosaltres intentem fer això, que el Grup Güell de cada sigui més social. Enguany farem aquesta pujada del castell amb aquesta participació. A més, ho fem familiar, perquè hi haurà ball de bot, coros, jocs per nens, hi haurà un grup juvenil, perquè enguany volen fer també feina en la joventut. M'entens? Hi haurà un grup juvenil, a més que ens toca música de l'any 70-80. Després farem la trobada de gent gran
a Lluc, que ja deu fer 5 o 6 anys, perquè ja no me'n record. Amb un gran èxit, Sí. Amb una gentada que hi va. Sí, nosaltres no hi podem pagar més gent perquè no hi acabem. Així de clar. Se fa això perquè tenim l'apoyo de Cimats i el gran apoyo del santuari. Sempre hem d'estar molt agraït a don Mariano, el prior, i d'Antoni Moreno, que jo sempre el mateix joc he viscut un canvi en l'actitud del santuari, que antes no s'ha vist mai aquesta cooperació que ha el santuari en el grup Güell. I això és important. Després, enguany, farem la 52 marxa a Lluc, de Lluc a peu, de Güell a Lluc a peu, que l'any passat va ser un èxit i esperem enguany que siguin molt més gent. L'ambició i l'il·lusió, Xisco, va amb augment? Perquè jo, per exemple, mira que fa tant d'anys, tu estàs xerrant de 52 anys, que són 53, si no m'equivoco. Sí, 53. Exacte, perquè van tenir també la pandèmia i tal. No, per la pandèmia van fer per internet. El 52 perquè el 2018 no se fa la marxa per problemes que va en aquell moment, que va ser quan jo dic, van mollar mort a mi, que estic molt orgullós de ser president del web perquè molt mentalment i espiritualment molt perquè pot fer coses molt guapes i veus la gent que el t'agraeix. Jo ja dic, ja no pas gust a vegades d'anar a demanar perquè s'ofereixen en altres, això és molt important. Aquestes tradicions nostres mai s'han de perdre i la gent de cada dia participa més en la pujada i totes les operacions que fem. Enguany hem fet el folgueró de Sant Sebastià, que han dut els dimonis. També en les nostres festes, avui tenim reunió, aquesta setmana tenim reunió amb ells perquè a totes les festes que puguem ficarem els dimonis, que no hi ha res més major que els dimonis, com el Ciurell. I també enguany, des que jo vaig agafar el timó del Güell, vàrem pensar que hem d'agrair a les persones i entitats que col·laboren amb nosaltres. I enguany, els ciurells els entregarem a les policies locals de Palma i dels pobles que participen nostres, a la Guàrdia Civil de Tràfic, aquesta Guàrdia Civil que tant ens protegeix, a la Policia Nacional, que també, i també a les proteccions civils que participen amb nosaltres, perquè és una manera d'agrair aquest esforç que fan per nosaltres. I jo puc dir que tenim sempre en contingut una col·laboració amb ells, amb Guàrdia Civil, Emergència, Policia Nacional, Policies Locals, Protecció Civil, molt important, que ens col·laboren molt amb nosaltres. Qualcú dirà, Xisco, no, però és que és la seva feina i tal, però tu saps perfectament que quan jo ho he vist en tu i en mandos militars i tot, que quan ho fan de manera vocacional ho fan amb ganes i com tu dius, en el principi, potser quan vares coir tu la presidència era porta freda i ara directament quan t'han vist la bona feina que feis te reben en els braços oberts, té molt que dir això. També hem de dir una cosa, jo sempre saps que xerro bé dels funcionaris. Els hi van donar premi, també? Exactament, l'any passat van donar un premi per capacitat que jo des que estic en el Güell, per la part de funcionaris ajuntaments, del Consell, del Govern, han tingut un gran apoyo. I això és molt important, perquè de cada dia el papeleo és més fort. I penso que jo tinc 77 anys i vaig començar amb plumín, per tant, amb mig ordenadors me venen grossos. I gràcies a la seva col·laboració poden fer tot el que poden fer. Nosaltres hem fet una cosa molt important, és que quan acabam una activitat tenim reunions amb les persones que han actuat i també s'hi ha hagut, principalment la marxa, en Guàrdia Civil, emergències, i aprenem d'ells, perquè ells són els tècnics, són els professionals. No pot ser quanta corrent, jo sempre he dit el mateix, ens tinent que hi havia cada capità, en Felipe Inca, mos va dir, i perquè en vez d'anar per Vinamà de Joseta Selva, no anau per Camí Vell. I vam dir, conyo, fabulós, perquè molestar menys gent, ir molt més segur. El Val de l'Escor, que mos va dir, perquè no entrava per el Camí Vell de Lluc, i jo vaig dir, perquè no poden entrar els cotxes. Diu, sí que poden entrar els cotxes. I entram ja fa 2 anys, i enguany ja és el 3è any, per el Camí Vell de Lluc, que a més és més guapo perquè té una vista fantàstica, és més fresc perquè s'ha dat, i alliberam la carretera Pollença. I s'agraeix que sigui més fresc, que estan xerrant que fa calor, el primer dissabte d'agost. 2 graus de temperatura o 3, puja un 20 o un 30% més gent. L'any passat... Fixa't? O sigui, ja ho tenim calculat, això. Sí. Mira, l'any passat va venir un bon clima
jo vaig sortir de Lluc a la 1:30 i encara hi havia cua pesant els autocars. És a dir, estem molt contents perquè tenim... Bé, tu eres, tu estaries alt. Enguany, l'any passat van demanar 15 metres més ample a la plaça i no hi havia gent. Enguany demanem més gent. M'entens? Perquè cada hi participa més gent. Els 2 anys últims jo crec que han doblat des del principi. Ja me diràs, perquè, Xisco, tu que coneixes la història, primer van començar amb en tot l'Aguell, que eren 4 moixos, després el lloc se va disparar, després tal vegada va mirar un poc, i ara una altra vegada pareix que la cosa va per amunt i creixendo. Sí, bé, hi ha una cosa molt important. El nostre punt més fort que ens preocupa més és el grup de seguretat. I fa 2 anys i mig, l'Andrés, que és el directiu de seguretat, amb en Pedro, que és el vicepresident, hem muntat molt la seguretat, hem fet equipos nostres. I gràcies a l'apoyo de la Guàrdia Civil i la Policia Local de Palma, que cada any ens dona cursos perquè ho feien millor, i ara volen demanar a emergències, on el 112, que ens feien cursos de primers auxilis, perquè tu saps que una persona li passa qualsevol cosa i els primers minuts són essencials. Són vitals. I volen aprendre. I gràcies a aquesta col·laboració els nostres voluntaris de cada dia estan més preparats. És a dir, se van formant amb professionals que vos ajuden. Sí. Que bé, no? Sí. No, no és una cosa només de paraula, sinó de pràctica. No. Jo de la Policia Local de Palma, de la Guàrdia Civil de Tràfic, estic encantat. És a dir, nosaltres... També estic una cosa. Van tenir reunió l'altre dia en la Guàrdia Civil, vam tenir reunió amb el comandant nou de Tràfic, hi havia el coronel, 2 comandants, 2 capitans i un sergent. Quasi res. Dic, d'aquí no sortim, ens arrastrant a tots, i una gran col·laboració. A més, han sintonitzat, perquè a aquesta gent també li agrada fer coses aquestes per al poble. I això vol que és una cosa del poble i també nosaltres escoltam, perquè és molt important escoltar. Mon pare d'escant deia per aprendre d'escoltar. I nosaltres hem après de la policia local, la Guàrdia de Tràfic, d'emergències, de funcionaris que m'han ensenyat a fer els papers, a mi principalment, que no tenia ni idea, i gràcies a ells hem après. Però jo els puc entendre, me puc imaginar que per ells participar, per això hi ha aquesta química, tu saps, que tenim amics en comú, que jo els veig que venen als teus esdeveniments, i se senten, així com a lo millor hi ha un pot de tabú de la Guàrdia Civil o tal, que estan un poquet en fort de la gent, així estan més a prop, no és així? És igual que les Forces Armades. Exacte. Les Forces Armades, veiem, fins ara, aquesta setmana tenen reunió amb el coronel de la base de Sant Joan, perquè també volen col·laborar amb nosaltres. Home, l'exèrcit és poble, la Guàrdia Civil és poble, la policia local és poble, la policia nacional és poble, i són com nosaltres. Compleixen les obligacions, quan els necessitants són els més guapos del món i quan es posen a la munta són els dolents. Sí. No, són igual, són persones igual que nosaltres, que veden per nostre bé i per la nostra seguretat. Si no digués aquesta persona, això seria una jungla. Està clar. Tenim moltes coses enguany, Sí. Que això ha anat a més, Sí. de més activitats, de més iniciatives, però malament anirem a xerrar punt per punt. Jo m'agradaria destacar la primera potent que tenim, que és el dia 15 de març, la pujada en Castellbellver. La pujada a Castellbellver, que la feim més social enguany, convidàvem a les persones majors, amb persones amb poca mobilitat, persones malaltes que puguin caminar, no tot sol que puguin caminar. Han anat amb un acord en l'Ajuntament que amb autocar poden pujar en el castell fins a les 9:30. I ja tindrem festa des de les 10 fins a les 2. Hi haurà, com dir, música mallorquina, ball, cançons, grup juvenil, espectacle per nens petits, una festa familiar. I després farem l'arròs pobler, que m'ho fa en Violet, no ho diré sempre jo perquè sempre m'equivoc, en Biel, i a disfrutar. En Pepis. En Pepis. Jo dic Pepis. Sí, Pepis. Que és un gran amic nostre. Bé, tu has vist els programes que van fer de televisió,
que tota aquesta gent són amics del Güell, o nosaltres som amics Ho fan de seus. cor. Ho fan de cor. Ho fan amb il·lusió. Na Maria de Son d'aquí, na Araceli de l'Asunción, el de Ben Tocat i Ben Ballat, Sí, N'Oriol i N'Oriol, tots. aquell grup jove, Inés de Zumba, i que són amics nostres que fan sense cap revolució econòmica. Ho fan No, de manera altruista. amb el turista, que és molt més guapo encara. És més guapo. I ha fet que això sigui com una gran família, I una Xisco. altra cosa que enguany volen potenciar, tu saps que l'any passat van fer la trobada de música i ball mallorquí, Sí. enguany l'ampliarem també a joventut, i enguany ho farem un puesto més gros, que serà en el velodromo de Son Moix, que l'Ajuntament ens ha Els cedit. velòdromos són moix. Sí, de 5 membres ha donat totes les facilitats possibles, pues farem una festa que està programada de 6 de l'hora baixa a les 12 del vespre. I quan serà això, Xisco? Això serà, si no m'he equivocat, dia de 9 de setembre. De 9 de setembre. Sí, Bé, bon nosaltres ho anirem confirmant, sí. però de 9 de setembre ja tenim Sí. lloc i... Sí, i de més també hi haurà dimonis, perquè ara volem, com hi tantes, totes les activitats que puguem donen dimonis. A la sortida de Güell no ho podem fer perquè no hi caben. No acaben, però és que el que tu dius dels dimonis, com el ball de bot, com tal, quan estàvem a la televisió, que mos alegrava de molt a tu i a jo, saber que no se perd, que va per amunt. Sí, És molt important per... ja diuen que los pueblos que olviden su historia l'han de repetir. Nosaltres som mallorquins, som espanyols, i m'agrada la nostra. Jo m'agrada molt el ball mallorquí i també m'agraden molt els passadobles i les arts vela. I de Xisco Bausà, que president del Grup Güell, dia 15 de març, tenim la pujada en el Castell de Bellvei, tenim moltes més activitats que anirem comentant i tindrem bons convidats Sí. aquí cada dijous a les 7 de l'hora baixa a Ràdio Murta. Moltíssimes gràcies per aquesta iniciativa i saps que nosaltres estem des de Grup 4 encantadíssims de recolzar i el que faci falta per Grup Güell. Hombre, també sou del grup. Ho som. Sí. Moltes gràcies, Xisco. Moltes gràcies, Manu. Gràcies, Una president. abraçada. Molt bé, cada dijous, ja ho sabeu, aquí, a Ràdio Murta, fent camí amb el Grup Güell. Fent camí, ses coses del Güell a Ràdio Murta. Amb el suport del Consell de Mallorca.